Hola, què tal, com estan? Per aquest cap de setmana, del 9 i 10 d'octubre, els hi proposo un abecedari d'habaneres clàssiques en castellà. Sí, sí, ho han escoltat bé. Habaneres clàssiques en castellà, interpretades per diferents grups musicals. Tota una selecció que podem trobar des de la lletra A, Adiós mi península hermosa, passant per la lletra N amb Negrito Congo, no hi faltarà la Rosina i alguna més. I amb el terra endins, el portbó, el peix fregit, el bergantí, les anxovetes, etc etc. Tota una selecció d'aquestes cançons, aquestes habaneres, que algunes ja han marxat del repertori dels diferents grups d'aquest gènere musical i altres encara sobreviuen. Però el que ens agraden aquí a Sons a Cau d'Orella és recuperar-los i recordar-los i algunes que segurament vostès i jo també m'ha passat els hem descobert per primera vegada. Espero que els agradi, que passin una molt bona estona amb companyia de Sons a Cau d'Orella, que no en faltin i siguin molt i molt feliços. Gràcies i fins la propera. Adéu-siau.